Hola, vaig a llegir un text de Viatge d'hivern de Jaume Cabré. Va ajustar el seient perquè estava un pèl baix. Això que feia mitja hora que l'havia deixat a mida. No, ara està massa alt i es belliga una mica, veus? Merda, ara? No, sí. Es va treure el mocador de la butxaca del jaquer i s'ajugà el palmell de les mans. Ho aprofità per passar el mocador per damunt de les tecles impolutes com si estiguessin xopes de la suor d'altres desconcerts. Es va ajustar els punys de la camisa. Tot jo sóc una agonia, tinc la gola seca, la sang plena de punxes i el meu cor és a punt d'esberlar-se per tantes i tantes coses. No vull que em tremolin les mans. A mà dreta, la fredor mortal del públic. No hi volia tornar a mirar per si realment no s'havia confós quan, inadvertit, mirà les primeres files en saludar. És clar que s'havia confós. És que si no, era per plegar ara mateix. Un estossec de dona, un estossec d'home, molt llunyà i potent, que li va fer recordar la immensitat de la sala. Res. A la meva dreta no hi passa res. No hi ha res. Només gel. L'enemic, la mort. El seient, un centímetre més enrere. A dalt de tot, al tercer pis, a hores lluny de l'escenari, una mirada d'ambre i mel, oculta per l'ombra de la sala, patia perquè feia 4 minuts que en Pere Bros s'estava eixugant la por de les mans i el públic que omplia l'auditori i que estava silenciosament pendent de tots els seus moviments començava a posar-se neguitós.